Benvinguts al Ganxo, un podcast en català fins que el pes dels diners sigui major que el de la senyera i en un instant, i gairebé per art de màgia, la X es converteixi en una C i una H. Un programa dirigit, guionitzat i protagonitzat pel Víctor, que tot i així es queda un pas per sota meu, és a dir, Pol, això no ho havíem parlat així. Com que no, Víctor? No. El que sí que queda clar és que els dos som enginyers de professió, per tant, no espereu riure gaire. Benvinguts al Ganxo, el podcast que no t'agrada, però t'enganxa. Bona tarda i benvinguts i benvingudes un dia més aquí al Ganxo, el vostre podcast de confiança. Avui, Pol. Avui què és el que ve, Víctor? Avui parlarem d'atletisme, perquè sí, el running està de moda i més encara en el nostre entorn endinsat completament a la crisi dels 30. Però l'atletisme és molt més que apuntar-se a curses sense entrenar i només per creure't jove. L'atletisme és equip, és superació i és l'essència humana pura en moltíssimes modalitats. Així que, atletes i aficionats, sigueu benvinguts al Ganxo. Benvingut, Pol, com estàs? Molt bé, estic una mica enlluernat, estic la gràcia de Déu em ve a la cara, però estic bé. Bueno, això amb totes les coses que has dit compleixo bastant, apuntar-me a curses sense entrenar, Sí. I parlant d'això, cursa del Corte Inglés, Víctor. Aquest diumenge, Aquest diumenge, que aprofitaré per... que quan surti el capítol ja haurà passat, Efectivament. així que ja ens poden deixar els comentaris com els hi ha anat a la nostra audiència. Sí, llavors em fa gràcia perquè la correré jo, però la correré en nom teu. Llavors no sé si és un 2x1, si és com joc en equip o com ho diries tu? Sí, és en equip, estàs representant-me. I llavors, bueno, un cop dit això, pregunto com estàs i digue'ns què tal, el rècord de la marató, com l'has vist? Bé, ja va passar fa dies, però avui, que és el dia de l'atletisme, en parlarem i potser també a la no entrevista tornem a agafar aquest tema. Home, bé, s'obre sens dubte un nou paradigma en la marató. Tu creus, Víctor, que podràs baixar algun dia de les 3 hores? Clar, si t'anava a dir preguntar, no, de les 2 hores no. De les 3, sí. T'agradaria? Et molaria? És un repte personal? Sí. Jo crec que quan un comença a córrer, el primer que pensa... És baixar... No. Si ets una mica motivat més aviat, perquè qualsevol persona el que pensa és fer una marató. Sí, no, Víctor, i tu de motivació no em vas faltar. I llavors, jo em venia al cap el sub 40 a 10 quilòmetres, sí. I després el següent ja és el el sub 3 3 hores marató. Què vas fer l'última marató? Doncs 23 minuts em van sobrar. 23 minuts, Bueno, has de baixar mig minut per quilòmetre. Crec que al final la marató és una cosa que requereix d'anys de pràctica i no perdona la marató. Tal com 10 quilòmetres durant un any pots estar entrenant molt fort i fer una marca més o menys de 100, la marató sí que necessita de més Víctor, preparació. no ens expliques la teva vida com aquests companys i companyes de la marató, concretament en aquest cas 2 que van baixar de les 2 hores, aquests també és tota una vida d'entrenar. Jo, com et deia, Víctor, no m'expliquis la teva vida, jo volia preguntar quin és el... no faràs la cursa del Corte Inglés, vull preguntar quin és el ritme que vols fer. Jo vull fer, efectivament, un ritme de 4 a 40, com l'any passat a l'única cursa que he fet. Bueno, pots intentar apretar més. És el meu objectiu. Perfecte. Millorar, no empitjorar, ja és un objectiu suficient, Víctor. Molt bé, no, perfecte. Vull dir, cadascú amb els seus propis objectius. No vull entrenar 7 dies a la setmana com tu fas. Tampoc 7. No, què fas? 6? Va, 5? Depèn. Flueixo. Flueixes, No crec que flueixis tant, Víctor, però qui fluirà avui segurament serà la nostra entrevistada. Passem? Passem a la nostra entrevistada. Vam decidir fer una llista dels convidats que ens agradaria portar, però com que cap d'ells ens va arribar a respondre, els entrevistarem a la no entrevista. Passem a la no entrevista. Bueno, avui... Programa carregat de sorpreses. Amb entrevista, aquella part del programa que dediquem a la persona que ens agradaria entrevistar i avui sí que li dedicarem al 100% ja que la tenim aquí. Bet Grífol, nascuda a Barcelona un 22 d'agost de 1996. La Bet, sense H,
Ha viscut una vida d'esport, començant per l'atletisme en general, centrant-se en el salt de perxa i posteriorment destacant com a futbolista sala. Futbol sala, com es diuen? Futbolista sala? Sí, no, i perxa sou que no, però... Perxista. Perxista. Sí, tio, sí. O pèrtig. A tot això, Pol, també és enginyera industrial i especialista en fotovoltaica i mobilitat elèctrica. I, per si algú també s'ho preguntava, força bona companya de feina. Així que passem a escoltar-te, Bet, sigues benvinguda al ganxo, on de ben segur que quedaràs molt bé. Avui quedaràs molt bé, Bet. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs avui hem portat una convidada bàsicament perquè no ha escoltat res del nostre programa, és una companya de feina i era l'únic moment que podíem fer que fos una mica partícip del nostre podcast. Avui haurem de fer un esforç, Víctor, per deixar parlar la nostra convidada, així que... Ens agrada tot el que sigui esport, Com estàs, Bet? Bé, gràcies. Estic bé. La veritat és que crec que a partir d'ara potser escoltaré els vostres podcasts. Bueno, això en queden pocs, així que No, afanya't. tots els que heu fet, ja tindré temps a la vida per escoltar-los. Doncs molt bé, molt bé, molt bé. És una bona lliçó de vida, vull dir, mai és tard per tornar a començar de nou. Sí, i a més, saps aquestes cançons a vegades que es fan famoses 10 anys després de que surtin? Potser tu i jo ara, d'aquí 10 anys, es torna Viral. un clàssic, el ganxo. Imagina't. Sí, estaria bé. Amb gent com la Bet, que va tard, però bueno, hi va. Però mai és tard. Mai és tard per mirar el ganxo. Mai és tard, llavors, Bet, no posis nerviosa, senta tu mateixa, vull dir, nosaltres ja passem suficientment vergonya des dels últims 2 anys. Sí, especialment jo quan edito els capítols i els he d'escoltar, el Pol almenys només parla i no s'escolta. Efectivament. Llavors, començarem per la primera pregunta. Has practicat atletisme tota la teva vida? Sí, següent. Sí, jo pràcticament m'agradava... Jo era molt més d'una competidora teva nata, la zona no MOV. La coneixes, amiga teva? Havíem competit juntes, de fet estava l'altre a un equip que era el Sant Cugat, Sí? muntanyenc, i venien els equips, a les competicions d'equips, venia el nostre club. La meva pregunta, quantes Ella vegades... competia amb tu. És a dir, venien a competir el meu al- equip absorbia o agafava diferents atletes d'altres clubs, sobretot el muntanyenc, el Sant O Cugat sigui, éreu muntanyenc. companyes d'equip. Per les competicions de clubs, sí. Ei. La meva Però pregunta... no en general. I quantes vegades li has passat la mà per la cara? Això... No fèiem la mateixa prova. Ah, Què llàstima. feia ella? Llargs, d'aquests de 1.500 o així. I tu en aquella època ja perxa. Jo directament ja vaig competir perxa. Això és una de les preguntes. El primer a explicar-nos que vas competir, en perxa. Vaig començar primer una mica amb tot, fins que el mateix any ja vaig decidir fer salt de perxa. I alguna coseta més has practicat? No sé si... Javelina. Javelina! Ui, pa. No Bueno, m'esperava bàsicament- aquesta, Tu la sabies, Víctor? Jo no la sabia, No, jo tampoc. Per necessitat del club, perquè quan hi havia les competicions de clubs, doncs havien de presentar un atleta per prova. I faltava gent a javelina i creien que com que perxa també té un pal, javelina s'assembla amb pals, doncs... Bueno, no Va dir, sé. bueno, en lloc de saltar-hi el tires. Ara, Sí. no sé si vaig passar els 20-25 metres, no... Bueno, era lo típic que deia, no, perquè participi algú, amb que ho facis una mica bé ja sumem algun puntet. Correcte. Llavors, atletisme. Què? Hi ha valors? Hi ha els valors de la... És a dir, a veure, el futbol, bàsicament, el futbol base, valor zero, els pares insulten... Bueno, dels bons, valors dels bons, no gaires. Els nens insulten i l'únic que bàsicament importa és rebentar el... Guanyar passant per damunt de qui faci falta. I a vegades si insultes el teu company d'equip, millor. Doncs l'oposat. Totalment l'oposat, Sí, justament crec que dins l'atletisme l'altre dia ho parlàvem a la feina, que és completament diferent als valors d'esports d'equip. Sí, parlàvem a la feina de si tinguessis un fill, on t'agradaria a quin esport t'agradaria que li agradés o apuntar-lo o el que sigui. A mi futbol, perquè així ja l'entreno per la guerra, que és la vida. Sí. Bueno, al final, cert món empresarial s'assembla bastant al futbol. Però tu deies això, no? L'atletisme com a també de superació personal i fins i tot que moltes vegades els rivals, com que no hi pots interactuar i no els hi pots fer faltes, com podria ser al futbol, també acaben sent companys. El més emocionant potser de rivalitat és els relleus, o sigui, a nivell de que són esports d'equip que competeixen 4 atletes per club, i hi ha rivalitat estàs allà, o sigui, per equip, la sensació de el meu equip vull que guanyi. La resta és molt individual, sí que és veritat que hi ha les competicions de clubs, que és que depèn de quina posició hagis quedat a la prova, sumes
i al final l'equip que té més punts guanya, no? Perquè tu competició al tartan, no l'has tocat al tartan? El tartan, en general, jo també corria i saltava al tartan, o sigui, ho és tot, però sí, jo feia relleu. Però tu saltaves... No, tu trepitjaves tartan també, jo he trepitjat tartan. Tartan interior. Jo tenia sabates de claus de tot tipus, jo tenia les sabates de triple, les sabates de... Ei, no ens havia dit triple! Perquè antigament les sabates de triple tenen la mateixa batuda que les sabates de perxa. Llavors eren sabates de perxa. No, però les havia de comprar a la secció... O sigui, no en tenien polvo. O sigui, polvo... Secció de triple. Jo m'imaginava que només hi havia claus i punt. Sí, bueno, i m'ha dit batuda. Jo no sé què cony és la batuda. Què és la batuda? La batuda és l'última passa, l'últim salt, igual que o sigui, al final els salts n'hi ha 4. Quins són? No ho sé. Home, alçada, perxa, triple i llargada. Et falta un, no? No, alçada, perxa, triple i alçada, perxa, triple i llargada. Molt bé, Víctor. Vinga, apunta mal. Vinga, un puntet a l'agòmetre, seguim. Qüestió és que els salts s'assemblen. L'alçada no, perquè l'alçada, justament els claus els tens en el taló. Tècnica Fosbury. Jo sé que ho vaig aprendre Fosbury, Ojo Fosbury, que li van caure pals, al Fosbury. God del salt d'alçada. No, home, God no, perquè era dolent. El que passa que, com que va trencar el joc, va guanyar perquè anava xetao. És a dir, els altres saltaven d'una manera molt menys pràctica. És com si ara tothom corrés els 100 metres cap endarrere i va un, el corre endavant, guanya, i després quan tots corren endavant el tio ja no destaca. Bueno, llavors sí que hi ha valors, però tu quan has corregut o quan has vist curses, algú ha tirat de colze? Perquè... Els 3.000, 1.500 es tira de colze, Els obstacles en general, la cursa d'obstacles sí. Perquè... I els relleus. I el triatló, les proves de nado, vigila, bueno, això és un altre tema. Perquè això també... Triatleta també, és que, bueno, és que vet, clar, vull dir... Representant... Al mar ho en passa tot, o sigui, una d'hòsties... A més, si en lloc de l'abraçada, si en lloc de fer-la damunt d'aigua la fas damunt d'una persona i l'agafes per aquí, avances molt més. Sí o no, bé, tu confirmes? Vaig rebre. La Bet confirma que van avançar molt més amb ella. T'anaven tirant enrere, Sí, quasi un obstacle per ells. I diuen que al triatló la part de nado anides amb puny tancat, No fas la tècnica correcta, és puny tancat, i si el deixes knockout, un obstacle menys. Sí. I patades també. No, clar, la patada també. Sí. Se t'ha desmuntat tant. Ja està, no caurà més. Llavors, passem al segon pregunta. Aquesta no sé si fer-la tu, el Víctor, els dos, perquè clar... Sí, a la Bet, jo no en sé res. Tu no en saps res, Jo vull venir aquí com a ganxer. I quan dic TMB Runner, què és el que se't passa pel cap? Ara mateix? Ara mateix. El repte que ens ve a sobre, que encara no hem acabat. No ho he acabat, però he començat. Però què és això de TMB Runners? Ara mateix. Bàsicament, per qui no ens conegui, que jo crec que ja fa tard per conèixer-nos... Ben dit, però mai és massa tard, Bet, per començar a mirar TMB Runners. És un projecte que jo crec que despuntarà fort, però ha començat per córrer totes les línies del metro de Barcelona. I, perquè això, ja hi ha gent que ho ha fet, però aquests de TMB Runners... també donen dades interessants sobre les parades, perquè gent que corre al metro n'hi ha molta, però gent que doni dades interessants només n'hi ha uns. Una pregunta, això no és com fer reels baratos? No, són de cultura. Són de cultura, TMB Runners... A veure, vam començar allò que comences la primera línia i vas millorant a cada línia. La 4 no té dades. L'L4 bàsicament té pròxima estació, La Pau. Perquè a mi em quedi clar, bàsicament aneu corrent les línies de metro i aneu donant dades històriques. Sí, a més, aprofitant que crec que l'any passat... M'ho he trobat, per les xarxes, això, m'ho he trobat. Ens segueixes? Crec que sí. A més, aprofitant que l'any passat, o no sé si l'any passat o fa 2, va fer 100 anys al metro, doncs també com a part d'homenatge d'aquests 100 anys del metro, i el metro que és una cosa molt important. Però t'haig de dir, al metro hi ha poques línies. Un cop s'acabin les línies del metro, què? Ja tenim un projecte, un full de ruta. Per ampliar. Un projecte definit sobre paper? De moment, sí. Sí, està definit sobre paper. I sobre què és el que... Tot el que sigui trajecte que consideri culturalment, històricament interessant. Sí, o córrer per Barcelona i anar per les zones més turístiques de Barcelona. Perquè clar, un cop feu autobús, perquè autobús fareu, no? La idea és ser més ràpids que l'autobús. Tram.
Sí, aquesta seria... no sé si ho hem parlat o no, però seria bona aquesta. Fer Víctor, una línia d'autobús més ràpid que l'autobús. Sí, jo t'havia dit alguna de metro. Metro ho havies pensat tu, però és molt difícil de calcular perquè va subterrani. Sí, però només hi ha certes parades, certes línies. Però és impossible que feu més ràpid que el metro. Si només fa 2 o 3 parades al metro, podria ser. Hi ha gent que deixa anar un metro, va corrent fins a la següent parada i agafa el mateix metro. Perquè hi ha certes parades que és possible. Jo crec que és més ràpid amb 2 o 3 parades de marge, és a dir, de tu, des de Verdaguer fins a Sants Estació, depèn de com, ets més ràpid. Sí, és possible. Però amb una parada jo crec que no. I la meva pregunta, teniu objectius marcats com agafar tren, parades de tren, sortir del panorama català, anar a Espanya, anar a Andorra, anar a França... Anar a Andorra, Sortir de Barcelona, sí. Sortir de Barcelona, sí. De moment tenim prou amb el territori català per explorar. No explorareu la ciutat de les llums, Víctor. Sí, és un dels projectes també. Tal com deia allò d'anar corrent per Barcelona i explicar les coses turístiques, Barcelona té poca gràcia perquè no cal gaire ja explicar les coses turístiques. Però altres ciutats, més de la Catalunya oblidada que deies tu, sí que necessiten una mica més incentivar que la gent les vulgui conèixer. I sobretot Manresa, la teva ciutat natal, que t'ha vist créixer. Digue-li Manresa, digue-li Tarragona, No, Lleida. Perquè Manresa... No he vingut aquí a parlar de Manresa, he vingut aquí a parlar, Pol, d'atletisme. D'atletisme. A veure, parlant de Manresa i d'atletisme, allà el club... Home, el Club Atlètic Manresa. Atlètic Manresa... És un club potent? Apunta fort. Apunta fort, què vol dir? Ara mateix... Va als campionats d'Espanya. Sí, la meva companya segueix, una de les companyes de salt de perxa era de Manresa i encara segueix... De la nostra quinta. Segueix a peu de canó. Però està al Club Atlètic Manresa, no? No. Clar, no, però es va formar allà. Surts d'allà, cantera del Manresa... Mònica Clemente. Mònica Clemente. Sí, surt avui al programa. Ara m'equivocaré exacte, però... Exacte no ho sé, però està als 4:35. I et guanyava? Allà, en aquell moment, sí, però per poc, no per tant. Bueno, és a dir, aquí tenim un clar exemple en el qual l'atletisme no està bé subvencionat, llavors la Bet va preferir els estudis abans que l'atletisme. Vaig haver de deixar-ho. Vas haver de deixar-ho. No, la van fer fora, la societat. I va haver d'anar a aprofitar la seva velocitat al futbol. Futbol sala? És a dir, tu que... realment també la perxa requereix de ser ràpid. Un pop en un garatge. Però dic, mai vas voler el futbol 11? Vaig provar-lo. On la velocitat és molt més útil que en el futbol sala. Vaig provar-lo, però jo crec que ja... Era massa... O sigui, fa poc, fa 2 o 3 anys, vaig anar a un club, al Martinenc, vaig provar la pretemporada, i realment va ser molt divertit, però crec que ja no estava tan disposada a estar federada al compromís. Bueno, no. Està bé. Però no, ho deien en aquest sentit de ho havia pensat, a nivell d'explotar característiques. Clar, però havia de decidir entre atletisme o futbol 11. I en aquell moment vaig fer atletisme. Va ser atletisme, Molt millor els valors de l'atletisme. Exacte. I parlant de valors, no? Bueno, aquí ho tenim. Un que ha fet futbol i un que ha fet l'atletisme. I què tens en contra de la meva persona? Els valors de la Bet no els coneixen gaire, els del ganxo. Però els teus sí que els coneixen més. Com em definiries? Com el guanyador nat? Sí, veus, ja ho vas veient. Víctor, no passa, l'important que és participar o guanyar? Depèn del que et proposis. Doncs, com a participar, Víctor, tu participes molt en entrenar-te. D'aquí em recomanem a l'esport per sobre de tot, no? Vull dir, pot allunyar d'addiccions, de les drogues, però sobretot que l'esport no es converteixi una addicció. En la pròpia droga, clar. Efectivament, Víctor, tu ets una persona... Avui en dia n'hi ha molts d'aquests, Sí. Molts crossfitters, molts crisi dels 30, El Víctor sabem que és un d'aquests, uns addictes. Tu, Bet... No ho compartim, Tu quan esport practiques a setmana? Al mes? Anual? A l'any? Podríem dir que diferent del Víctor. Diferent del Víctor, vols donar dades? Segons com bufa el vent. Segons com bufa. Si plou, si neva, com el temps, no? Que va variant. Doncs jo sóc així. I ens podries no donar una dada, perquè ja seria com preguntar molt la teva intimitat, que potser tampoc ens vols revelar, però... setmanalment una vegada? Sí. Sí, això sí, Ara mateix sí, que ens estem preparant per la cursa de diumenge.
la Exacte, cursa... la cosa que parlaves, Pol, abans que És ens la veritat. Bet. Els dimarts. De fet, teníem una conversa tu i jo pendent per a veure si correm junts o no. Com l'altra vegada. Com l'altra vegada, perquè aquí jo només he fet una cursa a la meva vida, la vaig I ha sigut córrer amb mi. amb la meva amiga Bet i... Amb mi no, concretament. No, perquè el Víctor va tan ràpid. Estava una mica endavant. Llavors, Bet també, aquí ens preparava el company Pol, que li agrada treballar unes bones preguntes. Què trobes a faltar dels dies aquests de competició? Com ho vivies? Eres de les que es posava molt nerviosa, de les que no li importava gens? Caca líquida, Aquella caca... A mi em passava els exàmens que feia caca diarrea abans d'un examen. La veritat és que el que més m'agradava en general era marxar de cap de setmana amb l'equip, perquè al final les competicions eren a tota Espanya. I què fèieu? Cap de setmana sencer? Bueno, això el campionat d'Espanya. Sí, de clubs. Sí. Òbviament no era cada cap de setmana, Sí, perdoneu. però dic, si Però feies- igualment el cap de setmana, o sigui, les competicions durant l'hivern, durant la temporada d'indoor, era a Sabadell. Home, guapo, La pista de... Des del indoor de 2012. Sabadell. Abans del 2012 era una... Llavors tu la vas estrenar. Sí, però jo abans del 2012 ja competia i ho fèiem a Vilafranca del Penedès, en un lloc que era muntable i desmuntable, que feia un fred, en un polígon, Ostres. Terrible. i allà muntaven el tartan de 200 metres, o sigui, I petit. té peralte, no? Sí, i el feien així. Té una guapo, pinta terrible. I hi havia unes estufes allà cutres, perquè passàvem un fred, però bueno... Doncs està bé, el fred. Fèieu allò de fotre's unes hòsties d'aquelles que dius... Estava de moda, "Hòstia". sobretot per les corredores, més que les perxistes, en general, de picar-se... La cuixa, Això, Activava la per musculatura. Per algú que no Saltar. està acostumat a veure l'atletisme, jo crec que poses l'atletisme Recomano. perquè ho fan bastant. És a dir, encara que no faci gaire fred, ho fan igualment. I tu fiques la tele i veus que es foten unes hòsties que dius, bueno, Desperta. Desperta, I activa. Actives, tu... Jo en general no tenia cap ritual, però sí que una mica... Alguna superstició? Allà, ui... He d'entrar al tartan amb la cama dreta... No, però això sí, No, la batuda, però la no? perxa No, sí dic que de- té com unes... O sigui, el cel de perxa va molt quadrat i tu tens unes... O sigui, jo tenia el marcador que... O sigui, jo tinc les passes exactes on començo. Quantes passes? Bona pregunta. Aquesta pregunta us la faré més tard. Jo no va tirar ara un... Per a un altre triple, atleta, però en el meu cas jo feia 14. Vale. Ui, jo no hagués dit 30. Clar, ara ja us està avançant a la següent. Vale. Digues. No, llavors... No, però ens estàs explicant sobretot... Supersticions no en tenia. En general... Nerviosa? Suor freda. Jo notava les mans fredes. Ostres. I llavors ens posava una mica de magnesi i ja amb això ja no I relliscava. Gavamunt. No relliscava la I perxa. pel que feia, això el que explicaves, el que més t'agradava, el viatjar, suposo que està amb els Sí. companys, no, d'aquí? Sí, la veritat és que els campionats d'Espanya sempre anàvem bastants del meu club. O sigui, el campionat d'Espanya individual anàvem junts i la idea, el guai era al final agafar furgoneta amb l'entrenador i ens anàvem a València o a Aranjuez o a Antequera o a Madrid. Bueno, I és un nom també amb una pinta terrible, la veritat. a Oviedo, Oviedo també, Donosti... Bueno, que ets encara millor, sona perquè més. Antequera... Fuà. És que això d'Oviedo, jo tenia a l'institut un amic, que és podcaster, que de fet és el que té l'altre ganxo, Fill de puta del i ganxo. aquest tio es va ficar molt amb l'atletisme, feia velocitat, feia 100 i 60 i tal, i recordo aquest campionat d'Espanya d'Oviedo, me'n va parlar, bueno, i clar, perquè estava il·lusionadíssim, també és una època Depèn que de la feia molta categoria, il·lusió potser i vam tal. coincidir. Bueno, si no, segur que en aquell, Perquè amb el és mateix, del 96, està molt no? És del competint. 96. Sí. Doncs això, no, que i ho vivia amb molta intensitat i a més crec que també l'atletisme al final, És maco de veure, els valors que ja et dic, que són diferents i que crec que molt més companyerisme entre tots. Al final a Oviedo va ser on jo vaig descobrir que volia fer salt de perxa, perquè vaig anar de públic a veure la meva germana. Com? Que feia perxa. No, la meva germana feia tanques. Ah, Tanques, Anava a cosa de salts, I lo guai De saltar d'atletisme... obstacles. Clar, bueno, sí, diferents obstacles, Sí. però el guai d'atletisme és que tu pots anar a veure una prova i en fan d'altres. Sí, sí. Per tant, sí, mentre això és competia ma veritat, germana o estava a l'espera de que competís ma germana, jo em vaig obsessionar amb la prova de perxa que estaven fent aquells nois. I era abans dels Jocs Olímpics de Pequín. Et vas enamorar d'algun dels nois? Em vaig enamorar de la prova. de la perxa. Vale. Llavors, allà vaig perquè- decidir que volia començar-ho. A vegades passa que tu vols començar una cosa perquè la persona que ho fa també t'agrada. Bueno, perquè... És que no es veien des de la grada, no era com... Jo no coneixia ni els de la prova, però No, sí que és sí, veritat però a que vegades- em flipava... Sí. Quan idolatres algú, Sí. vols Sí. copiar-lo i Sí, vols sí, tal, sí, i quan per ets això. petit et passa molt. No, a nivell d'atletisme també, quan hi ha Jocs Olímpics, el millor que pots fer a uns Jocs Olímpics és comprar un passe de dia
de l'estadi olímpic i anar allà i veure. Perquè ara faran els quarts de final. Ho dius per experiència, Víctor? No ho he fet, però m'hagués agradat Pues fer-ho. ho podríem fer a la pròxima. A Los Angeles queda... No cal uns Jocs Olímpics, podem anar a uns mundials o uns mundials juvenils. Sí, no, a part que juvenils. Jo vaig fer de voluntària aquí a l'estadi olímpic el 2012. Podem fer Jocs del Mediterrani, també, que no està tan malament. També t'haig de dir que... No, els Jocs del Mediterrani realment no mola tant. No sigui tan car com anar a uns Jocs Olímpics, vull dir, potser és més assequible a les butxaques humils com la nostra. Sí, no, perquè clar, l'entrada de dia de Jocs Olímpics, d'estadi olímpic, és caríssima. Ah, sí? Perquè és el que vol tothom. Tipus 300 euros? No ho sé, si ho compres amb molta antelació potser menys. Però, per exemple, també depèn molt. Si vas cap als últims dies que fan la final del 100 o la final del 400, evidentment serà molt més car. Si vas només un dia que el que més hi ha és una semifinal, doncs serà més barat. Encara mantens amistats del món de l'atletisme? Correcte, sí. Sí, Sí, costa perquè ja cadascun ha fet una mica el seu camí, poques segueixen. I tu del futbol? No, perquè el futbol és tòxic. La veritat és que jo diria que del futbol pràcticament ningú. També t'haig de dir que jo he jugat a Castelldefels, on la veritat és que pocs amics... Pocs valors. Pocs estudis, també, vull dir, igualment de proporcionar els valors amb els estudis que hi havia en aquell equip de futbol. I no sé, no he fet gaires amistats, la veritat. Mira, una de les coses que se m'està ocorreguent és anar, en lloc d'uns mundials, en lloc d'anar a uns Jocs Olímpics que cosa lluny estarà, sí. Podríem, ja ho proposarem en una propera trobada, d'infraestructures, convidar qui vulgui a una trobada de salt de perxa, que es fa a Lyon. No, a Lyon, sí, a Lyon hi ha... Però només perxa? Tots de perxistes del del món. Hi ha 4 o 5 pistes. Però si hi ha Duplantis, què? A vegades hi ha anat, És que és un tio que trenca la gràcia de l'esport. Bueno, a veure, vas a veure un culet ben rodonet, amb unes cames molt atlètiques, amb una cavallera rossa bastant... Que li agrada fer show, també, celebra molt... És com, a vegades em fa gràcia aquest, celebra com si no sapigués, com si entrenant no hagués saltat 20.000 vegades aquesta... Necessita expressar... Però perquè també deu anar amb el contracte perquè si guanyes i fas com si no t'importa, és com que no té tant valor. Llavors... Víctor, sí, Pol, que veig que miraves el temps i tal des d'un centímetre, perquè clar, entre el sol i la teva vista que a vegades va fent... No ric sobre la presbícia. La presbícia, no tinc presbícia, només tinc miopia, però és un tema. Però passem a... Bet, unes preguntes ràpides, no les miris, sisplau, que t'agafin de sorpresa, d'acord? Et donem 2 opcions i ràpidament has d'escollir, d'acord? És una mica per saber una mica més com és la nostra convidada d'avui. A vegades ho fem entre nosaltres, però avui t'ho preguntarem a tu, Bet. Gustos o...? És el que tu més t'agradi. La teva preferència. És a dir, hi ha tant atletes com proves... No els conec a tots, Bueno, ja he mirat que els coneguis. Com proves, com alguns detalls, d'acord? I tu ens dius, i així també donem a conèixer... És com Lamine Yamal o Kylian Mbappé. Exacte, doncs t'hauries de Alexia Putellas o Aitana Bonmatí. Mira, era una de les que tenia, però l'he borrat, perquè em no és conec més les futbolistes, també et diré. Bueno, i veurem. Bet, coneixes a Fa tothom. molts anys. I si no, doncs passes. O si no, te la jugues. O fas com fem nosaltres. Dius un com si sapiguessis qui són els dos, però en realitat no ho saps. Ho diré de veritat. Però no, que coneixes a tothom, Bet. Yelena Isinbayeva o Mondo Duplantis? Yelena. Usain Bolt o Jesse Owens? Usain Bolt. Javier Sotomayor o Ruth Beitia? Ruth Beitia. Amb lo fatxa que és aquesta... Em sap greu, però... Hòstia, és molt fatxa, I Sotomayor, rècords d'aquells històrics, perquè els rècords de l'atletisme gairebé tots s'han anat superant últimament, però Sotomayor... La Ruth aquesta és la que fa salt d'alçada i que és la que, jo diré, l'esportista que més medalles... També et diré que és la... Sí, i la que jo seguia... Atleta espanyol, clar, segur que és de les millors, perquè agafava medalla a Jocs Olímpics. No sé a nivell personal ni polític ni com es posiciona, però que a mi com a atleta... Com a atleta... Això digueu, com a atleta... Hem avaluat l'art, no l'artista. Crec que és Pepera d'entendre a Vox. Pot ser, però no sé. Per on anàvem? Sidney McLaughlin o Fem que vol? No, em sap greu, però no conec... La Sidney és supercampiona de 400 i la Femke, més dedicada a 400 valles. Fem que vol, vinga, valles. Eliud Kipchoge o Mo Farah? Mo Farah. Mo Farah.
Jael Bestué o Mònica Clemente? Home, aquesta és molt difícil, no puc escollir perquè les dues les conec. Ei, per això te l'he posat. Jo diria Mònica perquè al final és la meva prova, vull dir, és el de Molt bé. Perxa, i la Jael Bestué, la seva germana, s'enfadarà. de fet és del Muntanyenc. Era antigament del de teu Sant club, Cugat. Molt bé. Yulimar Rojas o Ana Peleteiro? Clar, Ana Peleteiro. Tartan o trail? Ara mateix, És que no n'hem parlat, però la muntanya també t'agrada molt. sí, ara mateix et diria trail, pel tartan ja vaig penjar les botes del tartan. Els Indoor- claus estan allà a la paret, clavats. Ha canviat els claus per tacos, Indoor, o sigui, atletisme indoor o outdoor? Jo crec que és outdoor, bàsicament, perquè ja és a final de temporada, és quan estàs més prime. Home, bueno, però és que l'outdoor és molt més impressionant, Sí. no? Molt més L'indoor, mític, molt més sí, mític, no sé, sí. totes Sí, les però proves- l'indoor també té el seu... Òbviament hi ha proves que no estan a l'indoor, com javelina, pobres. Aquí Tinc a l'indoor, per mi és com molt de nicho, no? És com mundials de piscina curta. Qui es mira els mundials de piscina curta? És literal, és literal. Són els mundials de pista curta, dels d'atletisme, perquè sota la pista de Clar, 200. sí, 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 és però que com jo molt li de tinc un nicho. cert apreci quan es va estrenar a Sabadell, quan es va... O sigui, Sabadell, clar. les competicions del febrer... Que no passa res, Bet. Outdoor, no passa res. 100 o 400? 400. Martell o disc? Vaya Jo puta crec que... merda les dues. No, vaig provar disc un dia entrenant, però et diria disc, per això. Jo sóc més de disc, Disc Doncs ja el dic. veig més espectacular. Al discòbul no hi ha el martellòbul, no hi ha... No, molt més efectuar el martell, no? Li fots una castanya, tio, que com se't dis... Allò li fots al cap a algú... Bueno, el disc també, També pot... El disc també et mata. Bueno, tanques o obstacles? Ostres, a veure, jo et diria tanques perquè és Tradició algú familiar. que tradicionalment i... Però és que els obstacles realment no els he provat mai en Bet, competició. t'has de mullar, Tanques, no? tanques, que així no em mullo els peus. Vale, va. Ah, és bona aquesta, Sortida explosiva i domini o remuntada èpica? Remuntada èpica. Entrenar al matí o al Molt vespre? merengona, aquesta, molt merengona, Ara matí, abans era de vespre. Or a un mundial o or als jocs? Jocs. Home, és que És aquesta que ningú... l'he ficat de final, però... Bueno, T'haig de dir, ara parlant d'això que deies, molt bé, Bet. Vull dir... molt Gràcies, bé, però bueno. no es podia equivocar. Sí, no, però... He d'estudiar més els atletes, pobres, em sap greu. Bueno, des no, d'aquí. però si els... Bueno, la Sydney McLaughlin, perquè clar, és de 400, no és tan No coneguda. connecta. tant Ara els que parlàvem dels accidents, no sé si us en recordeu, fa anys, amb Ui, sí. javelina, un tio va tirar Va i li va passar travessar... Bueno, li va caure a l'esquena d'un que estava... O va ser a la... que estava Li va clavar? esperant i li va clavant tota la puta esquena d'un... No va ser peu o alguna així, no? El cos. Però Crec no, que va ser el cos. Va morir o no? No, vull dir... Li al va fin- donar una mica així... No, li va donar, doncs jo crec que bastant fort, però bueno, al final ja metges el van portar a l'hospital i al final, sí, a veure, si la gent sobreviu a un tret, doncs a... Un javelinasso, pitjor que un tret, Però què hi feia? Recollia amb... No, Potser que va al tirar revés, massa fort, va estava, tirar massa. està a la banqueta i se li va descontrolar, es va anar com fora del vèrtex i justament hi havia esperant de prova o caminant de prova a prova o entre... Algú d'esquena se li va clavar. Sí, Hòstia. fort. Bé, doncs... Què? Passem al joc de l'atzar. Passem al joc de l'atzar. Per tal de poder dissimular la poca preparació dels programes, hem decidit que debatrem sobre temes a l'atzar. Doncs bé, com sempre anem fent el joc de l'atzar, cada vegada menys l'atzar, en el dia d'avui, parlant d'atletisme i que fa poc que... Bueno, parlant de l'atletisme i d'esport en concret, justament amb l'Alba, parlàvem l'altre dia i fent la frase homònima de l'APM que deia si la televisió és cultura, l'esport és cultura? Què en creieu vosaltres? Per mi 100%. Tu dius que no? Totalment. Totalment, Dius que sí. Dic, home, Jo també pensava que sí, però bueno, la cosa, jo faré una mica d'advocat del diable i diré que no, i vull dir, en el sentit de que a l'esport en si, no, i deia, no és cultura. Vull dir, en el sentit de tu veus un partit de futbol, veus una d'esto d'atletisme, veus jo què sé, qualsevol cosa d'esport, i tu el mires i en si no és cultura. És esport, i per això és esport i no cultura. L'esport en si, és a dir, jo també ho pensava, perquè quan he mirat el programa, que ho havies plantejat això, al final també, per exemple, a Espanya i realment més concretament a Catalunya, passa que on més destaca és en els esports d'equip. Bueno, És a dir, els esports individuals
no destaca tant. I crec que això també és part de cultura, és a dir, d'allà on vagis del món, doncs agraden més uns esports o un altre, i això també és part de la cultura. Aquí agraden molt els esports d'equip. Per què agraden molt els esports d'equip? Doncs perquè potser també som una societat més de compartir, més de treballar en equip. En canvi, esports més individuals potser destaquen més altres països. Per exemple, sense anar més lluny, Xina, per exemple, als Jocs Olímpics sempre està competint al medaller i ho fa en gran part en esports individuals. En canvi, Espanya, en esports d'equips... Pues China es comunista, es lo más social que hay, trabajo en equipo total. No, vull dir, perquè Espanya el famós, evidentment, és el futbol i potser una mica el bàsquet, però Espanya, tot el waterpolo, handbol, són molt bons també. Totalment cultural. Bueno, jo, clar, si tot el que em dius... Ok, però... Jo et donava un exemple que m'he enrotllat molt, però és simplement un exemple, perquè crec que les societats es veuen reflectides també en els esports. Bueno, però si el que tu dius, la societat es queda reflectida en l'esport, però en cap cas vol dir... És a dir, la cultura queda reflexada en l'esport, perfecte, però no estàs dient que l'esport sigui cultura. És que l'esport crec que també és cultura a nivell de que també és... Al final és a la vida, no? El fet de que si no t'esforces no ho fas bé les coses, no triomfes, i l'esport és això. Sí, a veure, jo estic d'acord completament amb l'exemple que també has posat tu, Víctor, i que en general perpetua la diferència de països, no? Vull dir que els esports són varis i segons quin país pot haver-hi afectacions meteorològiques, pot haver-hi... També és veritat això, clar. O sigui, fisonomies diferents. Clar, també. I en general penso que la cultura o el país en general afecta quin tipus d'esport o quin predomina més. Cultura com a fet trets identitaris d'una regió, l'esport és una una d'elles. Vull dir, perquè m'entengueu, vull dir, per mi cultura és algú que potser enriqueix l'intel·lecte. Vull dir, hi ha coses que són culturalment més riques o culturalment més riques, no? Però vull dir, el cinema pot formar part de la cultura perquè et pot enriquir, sí. T'enriqueix l'intel·lecte. Però per què t'enriqueix? Perquè també t'aporta valors, t'aporta coneixement... No. Vull dir, jo crec que no si t'enriqueix en valors o no, però tu... És a dir, tu veure cinema, no si t'enriqueix en valors o no t'enriqueix en valors, però sí que t'enriqueix intel·lectualment o culturalment. Cosa que, vull dir, això pots dir amb el cinema, pots dir amb quadres, o pots dir amb l'art més tradicional, ho pots dir amb teatre, ho pots dir amb... no sé, ara no m'ha sacut, però no sé si l'esport acaba de complir amb aquest fet, de que estimula el cervell. Jo crec que sí, al final, si partim de la idea que ara és veritat que cultura tot ve al cap, aquests exemples que deies, però que l'esport, tot el que s'aprèn o els valors que hi ha darrere són culturals també, jo penso. Bueno. I ho veig també que pot ser com el cinema, és a dir, tu si veus un partit de futbol, un Barça-Madrid, que realment l'únic que volen és guanyar i tot és televisió i tot tal, doncs és com veure una pel·li més comercial. En canvi, si te'n vas a això, una competició d'atletisme, i veus també com un rival s'alegra moltíssim de que el seu rival ha batut una marca personal o un rècord del món, doncs també tens valors, del valor de compartir, i això també fa cultura. I afegir també que ara, perquè estem parlant dels tops 1 d'esports, tipus bàsquet, futbol, atletisme, natació, però si te'n vas a cada país, culturalment, segur que surten molts més esports que no coneixem i que ara mateix no estan sobre la taula. Per exemple, al meu poble, allà a Llimiana, juguem a petanca i és cultura del poble, és a dir, perquè tot el poble, això que digues, això és lamentable, des del més petit fins al més vell, juguen a petanca i és cultura del poble. Sí que direm, hi ha competicions, no sé si esportives o no esportives, però sí que hi ha competicions, vull dir, com es diu, a Irlanda hi ha els ports gaèlics que són, hi ha el futbol gaèlic o hi ha el hurling, que és com una espècie de hockey raro o futbol raro, com al País Basc hi ha els jocs així una mica més rústics que no sabria dir-te... El de les pedres, la de tallar troncs, la pelota basca... O la pelota basca... No, a veure, jo estic d'acord amb vosaltres, jo crec que a l'esport defineix la societat i defineix... O al revés, la societat defineix l'esport. Antigament segur que sí. O sigui, l'origen de tots els esports, l'origen de l'atletisme
l'origen, o sigui, venia d'una part cultural d'aquella zona. Ara que parlaves d'això d'esports estranys i més cap al nord, i parlant i lligant amb la perxa, algun cop no sé si ha sortit vídeos de com una perxa molt alta, potser de 10 metres, clavada en un riu, la gent que salta des d'una plataforma, diguem-ne, i llavors ha d'agafar la perxa, pujar més ràpid cap amunt per inclinar la perxa cap a l'altra banda i caure cap a una illa que o el del formatge caient per... I la gent anant a corrent... Això és un esport, això és un esport. Bueno, això són events són competicions que després... tenen un aspecte físic... Bueno, però al final... Això és com una competició de relleus de veure qui viu birra abans, vale? Sí, però al final, esport, però és cultural. Què és un esport? Un esport és, entenc, una cosa que requereixi un cert físic i que tingui un objectiu. Una activitat física. I unes regles de joc. Una activitat física i que tingui unes regles de joc i un objectiu. Vale. Perquè, o sigui, és un joc amb normes i que requereixi físic. L'esport sempre implica guanyar, no? Que l'objectiu és guanyar. L'objectiu de guanyar, clar. Com devia començar el bàsquet, l'origen del bàsquet, o com devia començar l'origen del futbol? Vull dir, exacte, com qui el va proposar formatge. les regles? Doncs potser començant amb un formatge caient per una muntanya. Bueno, està clar que el futbol va començar com una espècie de formatge, com a Xutant pilota. El formatge, clar, xutaven el formatge. Vull dir, i està clar que de tots a petits hem jugat a futbol amb pilotes... Amb el formatge. Bueno, amb pilotes... I dos pedres. Sí. Amb el que sigui. Vols passar a l'agòmetre? Passem? Vinga, va. Passem. L'agòmetre, on es repartiran i s'encaixaran més ganxos de tot el programa. On ningú recordarà a qui quedi segon i tampoc a qui quedi primer. Passem a l'agòmetre. Programa 18, Bet, queden 3 programes, el 18, 19 i 20, i el Pol va guanyant per 2 punts. Com bé saps, és una pregunta oberta i una de sí o no, o de binària més aviat, i qui faci un millor paper s'emporta el punt. Vale, a diferència I el Pol està més 2, i queden 3 programes. A diferència d'altres programes, avui com que tenim convidada, com sempre que tenim convidada, la persona convidada serà qui ens farà les preguntes, i només comentar com a petit apunt que a la feina el Víctor i la Bet són com befis, se senten un al costat de l'altre, i probablement totes aquestes preguntes que ella dirà, el Víctor ja sap les respostes, vale? Sí, mira Pol, com que el teu mòbil el tenim aquí preparat, et deixo el meu de feina, apuntes la resposta aquí, vale? Vale. Apunta-la... Llavors, com que, a diferència d'altres, com que no ens preguntem les respostes, ensenyarem la resposta en el... Li ensenyarem a la Bet, que ella serà la jutgessa. Molt bé, doncs... Bet, quan vulguis. Comença amb la de sí o no. O verdadell i fals, o el que vulguis. La pregunta binària. Sí, sí. Com que en la conversa anteriorment ha sortit el tema de les passes de salt de perxa de la batuda, la canviaré, he decidit que canvio perquè ja us he donat una mica de pistes de... Jo en feia 14 i la pregunta anava per al campió olímpic, que és el Mondo Duplantis. Anava a dir 22. Quantes en fa? No, en fa 17. Però he dit que canviaré. En fa 17. La resposta correcta eren entre 18 i 22, per tant estàveu més o menys dins, però la canvio. I així que la pregunta va sobre quin material utilitza de la seva perxa, o sigui, de què està feta la seva perxa. Opció 1. Ara ens entenem. Fibra de vidre. Opció 2. Carboni. Un moment. Ui, si s'ha de jugar. És fibra de vidre o fibra de carboni? Sí. Vidre o carboni? No sé com de cabrona serà la Bet, la veritat, és que hi ha una resposta òbvia, jo et diria, i no sé si... Jo no en tinc cap òbvia, tinc molts dubtes. També et diré, en baso no sóc tan experta i pot ser que algun cop hagi fet... Perquè són a think les dues coses, Són una cosa real. Existeixen les dues. Després en el món... Bueno, el que li han dit, que havia fet una pregunta que no sabéssim. Efectivament, Víctor, has seguit les teves directrius, doncs marca. Molt bé, jo he respost ja. Jo també. Doncs molt bé. 3, 2, 1... Carboni? I tu? Jo carboni. Bueno, doncs res. Què era? Resposta incorrecta. Bueno, és és igual. Utilitza normalment en la major dels seus campionats fibra de vidre. Què dius? És la més habitual, és la més... O sigui, depèn de... Sí. Ho ens ha fet preguntar a nosaltres. Afegeixo que no només és el material, aquí està molt igualat entre carboni i vidre, però... És 51-49, ens l'ha fotut aquí. No, que en general els atletes, ell sí, vull dir, utilitza vidre, però que no es distingeix
per si utilitza fibra de vidre o fibra de carboni, sinó en la duresa es distingeix sobretot i en Sí. la llargada. Molt bé. Molt bé, això és el que sabia, però jo pensava que Per tot això era de he fibra de canviat. carboni. He posat alguna mica no sé, més... m'hauré de comprar més- unes bambes de running de fibra de vidre. Perquè està de moda el fibra de carboni o què passa? Tu, Sí. Bueno, perquè tot, els fes de feu són de fibra de carboni... Bueno, els barcos, També, no, són de fibra de vidre més aviat. per això et deia, els barcos són de fibra de vidre. Sí, però bueno, tu què utilitzaves, Bet? Fibra de carboni? Vidre. Vaig Com a- provar un dia la carboni i realment es nota la diferència, però bueno, també és veritat que nosaltres teníem el que teníem. Vull dir, Sí, el més sí. habitual era la fibra. Saltaves amb la perxa que hi hagués. T'haig de dir que jo quan tenia les botes que eren de cuir o quan notava molt quan eren de plàstic o quan de cuir. Molt bé. Tu, Víctor, com que no has jugat a cap esport... Correcte. Bueno, sí, La petanca. sí que n'he fet, però... Ah, veritat, petanca, el que bàsquet no... les té personalitzades les boles. Molt bé, Bet, llavors, bàsicament ens ho decidirem tota la pregunta aquesta, és a dir, qui s'acosti més guanyarà el punt. Si guanya el Pol, matemàticament campió, Buh! Ah, ja de per vida la temporada? clar, perquè es posarà més 3 i queden 2 capítols, i si guanyo jo, segueix la lluita. D'acord. Així que, Bet, fes aquella pregunta que m'has dit abans. No t'he dit, que quedi clar que no he dit a ningú la Sí, pregunta sí, que sí, vaig a sí, fer sí, ara. sí, ja ho sabem tots, Bet, tramposos. Estàvem parlant justament de l'origen, no? L'origen dels esports, l'origen del bàsquet, l'origen del futbol, Sí, sí. però bàsicament, ja que m'heu convidat a parlar d'atletisme, parlo de l'origen dels Jocs Olímpics. Ui, m'agrada, d'això en sé, la d'això en sé. pregunta és una mica doble. Una mica doble, què vol dir? Què vol dir? Que heu de respondre dues coses. Vale, perfecte. L'origen, el primer any, que o sigui, el registre que tenim de l'origen dels Jocs A veure, Olímpics. Jocs Olímpics moderns o antics? Antics. Ui, Ui. aquests no. Antics. Aquests massa He dit antics, origen. The Real ones. Vols un... Entenc que la resposta és un any? Bueno, clar, òbviament dubto que us acosteu, o sigui, que digueu exacte l'any. Sí, no, però potser només deies dir segle. Podeu fer una mica de segle, una mica de període i els... Vale, no, hem de dir any. Vale, Hem de dir any, la resposta és I any. l'altra resposta? I de quan es tractaven, quants metres eren, perquè la pista... Vull dir, Metres el què? Els Jocs Olímpics, la pista, La ara de és 400, però Sí. ja Quan us era? aviso que no era 400, l'estàndard no era 400. Hòstia puta! O sigui, anat a pillar, s'ha anat estandarditzant amb el temps, de fet el 1912 és quan estandardritzen una pista de 400. Fuà, Víctor, estem... Llavors hem de fer una d'any i una de metres. Bueno, però són dos, llavors, Ho Víctor, podeu com ho respondre fem? alhora. Jo penso que potser també podríem acordar entre tu i jo que valgui una i l'altra la fem a mode Clar, per mi és esportiu. una sola... Vale, llavors recordem quina, la de l'any? La de l'any és la que compta, Vale, pel ganxo, i l'altra la responem a mode esportiu. vale. Doncs, Ens has d'estar dient els primers Jocs Olímpics Registrats, antics. Vale. Em vaig assegurar que ho digui bé. Resposta important, Anem pensant-la bé. Vale, jo ja la tinc. ja la tens? Jo també, però he sigut com una moneda a l'aire, la veritat. Vale. Tu has pensat, has fet algun ressuscit? He enviat ja. Tu has enviat aquí a la Bet? Molt bé, Bet, doncs la meva resposta és 2.500 abans Bueno. de Crist, i la teva? 800 abans de Crist. Molt bé. I la resposta és? 800. Això Està registrat al 776 abans de Crist. Víctor, vaya matxacada t'he fotut. Bueno, Víctor, vaig a per tu pel global, vaig. Ara mateix vaig a A rebentar-te la al ciutat global. d'Olímpia. Ah, hòstia, no, ni Atenes. Però és Això és la marató. Clar, té Però molt és sentit. Olímpia. I després la Els mesura? metres, jo he dit 800 metres. Jo 560. Quan? 560. Esteu per sobre de l'estàndard, no? Ara Sí, són 400, val. Potser la pregunta, o sigui, és incorrecta per part dels dos, però es referia a que en aquelles proves de Sí. quan eren els metres, O sigui, de quan era la pista. la pista que I es la pista de donava. quan era? 192 metres. Hòstia. Jo imaginava que era més petita, jo ho he És fet... que era- jo m'he era imaginat- el que podien, era imaginat el més, que tipo- tenien, potser. No, No, m'he imaginat tipus Circo Romano, que era molt Clar, llarg. clar. Jo m'he imaginat que la gent estava molt menys en forma que ara Per això, que no i llavors havia de aguantaven- ser més petit. Però he dit, bueno, també aquella gent tampoc feia mesures massa... Però sí que és que si t'imagines el típic... Bueno, Víctor, només perquè ho sàpigues, Campió matemàtic. les dues preguntes te les he encertat jo, vale? Campió S'ha costat matemàtic, més del Pol. campió matemàtic.
Doncs bé, Bet, encantada que haguessis vingut aquí amb nosaltres a formar part d'aquest programa. Espero que aquest potser te l'escoltis. Espero Sí, que sí, estaria bé, per riure com a una mínim. mica de la meva presència. Exactament. I, bueno, fins aquí el campió ja olímpic i de la temporada us despedeix i fins aquí el podcast. Fins aquí el podcast. Fins aquí el que es diu ganxo. Fins aquí el ganxo. Que el podcast que no t'agrada. Moltes gràcies. Però que t'enganxa.